Hola, otra vez. Otra vez tenim un petit problema. Bueno, petit problema no, però Susana no ha pogut venir. Susana és l'educadora social, una de les educadores de Girona, i és també la dinamitzadora i moderadora de la COP, de la Comunitat de Pràctiques d'Educadors i Educadores Socials. I amb Susana, bueno, Girona és un centre molt petit, molt petit, i el que és interessant de l'experiència de Susana, que explicarà Elena, és com ella, dedicant poques hores, perquè ella en realitat és una educadora de règim obert, ha aconseguit dinamitzar a través de les TIC el centre, i les produccions de Susana, les veureu, de la gent que treballa amb elles, són molt interessants. Es diu Crea, Clica i Comparteix. Molt bé, ja heu vist, m'he canviat de cadira i ara ja passo a ser Susana en aquest moment. Llavors, comencem pel principi, com es fa sempre, i quina era la situació de partida d'aquest projecte. Ens trobàvem en dos condicionants. Per una banda, en el centre hi ha un espai polivalent que estava infrautilitzat. És un espai polivalent que és biblioteca, sala de lectura i a la vegada és el lloc on està ubicat el punt TIC Òmnia de la presó. També dintre d'aquesta biblioteca hi ha un petit habitacle que correspon a l'antiga emissora de ràdio. Tot això estava infrautilitzat i, per altra banda, l'altre condicionant era l'encàrrec directiu de reforçar, de fer coses i d'aprofitar els recursos que hi ha en el centre penitenciari. Llavors, en aquest context, Susana va pensar que una forma viable de fer-ho seria fer un D-Magazine. Un D-Magazine que en l'inici el que volia fer una mica era prendre de referència al D-Magazine Universo Cultural de Quatre Camins, que en aquell moment estem parlant del mes de setembre, octubre de l'any passat, ja estava consolidat. Llavors, nosaltres, el Juli i jo, vam anar allà i vam començar a fer tallers de formació. En un primer moment només pensàvem fer la càpsula d'audiorelats, ja hem explicat abans que el nostre projecte s'estructura en càpsules acumulatives. Pensàvem fer el d'audiorelats com a camí per desembocar en la realització d'un D-Magazine, però per al mig se'ns van ficar les imatges i també vam fer la càpsula de videorelats. En total van ser unes 4 sessions de formació, encara que penso que vam anar una altra vegada més a fer un reforç, uns 12 interns formats, la presència de l'educadora social i a més 2 estudiants en pràctiques d'educació social que en aquest moment coincidien que estaven en el centre i que també van assistir a aquesta formació. Passamos de... No, luego. Llavors, un cop creat el grup de treball, el primer que es va fer va ser triar també un nom, que en aquest cas ja veieu que és la Mosca Magazine, amb una clara referència al patró de Girona, Sant Narcís, i a la tradició de les mosques que sortien de la tomba. I junt amb aquest nom es va proposar també fer una mena de logo o de marca del producte que identifiqués aquest magazine en les properes edicions. I va sortir aquesta que jo trobo molt simpàtica, que està feta per un intern i que la veritat és que la va fer allà a la biblioteca, no sé si va trigar una hora en fer-ho, llavors jo em vaig quedar com... Ho trobo molt maca i molt adequada per al que volia expressar. Amb això ja teníem els primers productes. La Mosca Magazine, que encara només era això, una idea, i coincidint en el temps que s'apropava a Nadal, que nosaltres havíem fet ja a les càpsules d'audiorelat, vam fer la proposta de realitzar una mena de felicitació nadalenca en forma d'audiorelats, consistent en lectures de fragments literaris, que
no necessàriament havien de tenir un caràcter nadalenc tradicional, clàssic, però sí algun tipus de motivació per la persona que ho feia. I a més, ens donava peu a començar també a treballar a l'Audacity els conceptes de cunya, de sintonia, de les cortinilles que separa cada secció. I va sortir un producte molt simpàtic, tot no el podrem escoltar, però potser sí al començament. Mosca Magazine, voces y músicas desde Girona, grabada por todos los amigos del Centro Penitenciario de Girona. Un saludo de Alaíto para toda la gente y gracias por todo el apoyo del equipo La Mosca Magazine. Feliz Navidad y buenas fiestas, y que al levantar sus copas que se le cumplan todos sus deseos. Y os deseo un año nuevo con mucho amor, paz, alegría y felicidad para el mundo entero. La Mosca Magazine. Recuerden que la Navidad es un tiempo para demostrarnos mucho afecto y buena energía, y especialmente los que estamos en la cárcel hay que darnos apoyo los unos a los otros y no lo contrario. No debemos olvidar que de aquí se sale y del hueco no. Les saluda Alex el Paisita desde Gerona, les mando un abrazo muy especial y gócense estas fiestas con todos los juguetes y que todo les salga bien en el año que comienza. Feliz Navidad, mi gente. Feliz Navidad, mi gente. ¡Feliz Navidad! Hola, me llamo Cristian y os voy a leer la tradición de Nicolás Bonaventura Vidal. Cada vez que aparecía en el cielo la nube negra de la tormenta, que amenazaba con acabar el caserío. Bueno, ja veieu, això continua, no? Era aquesta primera part que era com la felicitació, i després hi havia fragments, diferents fragments de textos literaris. La veritat és que el producte va quedar molt simpàtic, i jo crec que amb no gaire esforç. Va ser un producte molt emotiu i molt resultant, no? Amb tot això vam arribar a la mostra del Sant Jordi Digitali. Va participar al centre penitenciari activament, ja en sabíem fer moltes coses. Vam presentar 3 videorelats, 2 audiorelats i a més uns productes singulars. La veritat és que aquesta és una constant que ens hem trobat no només a Girona sinó a tot arreu. Nosaltres fem una proposta inicial, expliquem uns productes estàndards i a partir d'allà els resultats finals, els productes que ens trobem, són d'una riquesa, d'una complexitat, d'una creativitat, d'una imaginació que nosaltres al principi és que ni tan sols havíem considerat. En aquest cas, ja no només volíem fer un videorelat amb un fragment d'un text literari, sinó que el que vam proposar directament va ser una adaptació d'una obra sencera. Van agafar Los 10 negritos d'Agatha Christie i van fer un videorelat. També és llarg, però sí que mirem almenys l'entrada per veure el to que li havien donat. Adaptación de la novela 10 negritos de Agatha Christie, leída por Alberto, Jason, Tony, Santi, Pedro y Susana, bajo la dirección del Checo.
que está más cerca, el día del juicio final. Los invitados a la Isla del Negro: Edward George Armstrong, Emily Caroline Brem, William Henry Bloom, Vera Elizabeth Clayton, Philip Lombard, John Gordon MacArthur, Anthony James Marston, Thomas y Ethel Rogers, Lawrence John Warren. Bueno, ja veieu que l'entrada és molt cinematogràfica, no ho passem tot perquè és molt llarg, però bueno, que no és fàcil tampoc fer l'adaptació d'una obra literària, significa posar en joc moltes coses. Primer han de triar una obra, després l'han de consensuar, que això està fet en grup, que tothom estigui d'acord, han de fer la lectura, han de sintetitzar, han de fer un guió, buscar les imatges. Ja veieu la part àudio que està molt treballada, amb efectes, és a dir, que no és senzill. I bueno, ells el que ens van proposar ells a nosaltres. Un altre producte també singular és aquest de Visions, en aquest cas també és un videorelat, i la singularitat va estar que van aprofitar un llibre d'un professional, d'un fotògraf professional que es diu Martí Artalejo, que va anar a la presó, al centre penitenciari, el va visitar i llavors li van demanar autorització per utilitzar les seves imatges per fer aquest videorelat, que ja no només era un text narrat, sinó que van posar una cançó. Aquí sí que el veiem tot perquè són 4 minutets. تعال جاوب te gritó salí de barra. Aló, estoy aquí en el laboratorio. Te estoy esperando. Va, date prisa que estoy aquí. Voy para allá, tranquilo, manso ahí. Ajá. 1, 2. Probando el micrófono, checa. Desde el laboratorio. Yeah. ¿Cómo? Visiones desde arriba, desde abajo, todo de la sociedad, de la cultura, de la población, de la inmigración. Visiones desde arriba, desde abajo, de todo lo que tú quieras, de ladrones, de violadores, de cabrones. Esto, como dice, la realidad. Visiones desde arriba, desde abajo, visiones de ladrones, de tirones, de cabrones. La sociedad está cansada, desesperada, porque no puede hacer nada. Esto se va pa'l carajo, tú sabes que no relajo, te digo la verdad. Hay mucha delincuencia, también mucha humildad. Gente que trabaja para sobrevivir. Escucha este tema y lo que te quiero decir. Este es mi pueblo, hay mucha gente, gente diferente, gente lujosa, gente que se mata para tener un par de cosas. Para tener un par de cosas, trabajando en el huerto cada día. Sin de mí dependería, esto cambiaría radicalmente. Pero esta sociedad está en un sueño hecho realidad. Vamos a la verdad, la amistad, la migración. Escucha esta canción, vamos a bailar al carnaval. En calle mayor de mi mente saco lo mejor. Somos todos iguales, no importa el color, ni dónde venimos, ni de dónde somos. Desde Puente Mayor al mundo entero, escucha mi letra, Tengo muchos pensamientos, pero no soy un demente, sino un simple inocente que solo quiere ser independiente de toda la gente. Es la verdad, vamos a cambiar a la amistad, la migración. Escucha esta canción, vamos a bailar al carnaval. En calle mayor de mi mente saco lo mejor. Visiones desde arriba, desde abajo, visiones de ladrones, de tirones, de cabrones. La sociedad está cansada, desesperada, porque no puede hacer nada. Esto se va pa'l carajo, tú sabes que no es relajo, te digo la verdad. Hay mucha delincuencia, también mucha humildad. Gente que trabaja para sobrevivir. Escucha este tema y lo que te quiero decir. Este es mi pueblo, hay mucha gente, gente diferente, gente lujosa, gente que se mata para tener un par de cosas. Para tener un par de cosas, trabajando en el huerto cada día. Si de mí dependería, esto cambiaría radicalmente. Yeah, como dice. Visiones desde arriba, desde abajo, visiones de ladrones, de tirones, de cabrones. La sociedad está cansada, desesperada, porque no puede hacer nada. Esto se va pa'l carajo, tú sabes que no es relajo.
te digo la verdad, hay mucha delincuencia, también mucha humildad. Gente que trabaja para sobrevivir. Escucha este tema y lo que te quiero decir. Este es mi pueblo, Sal City Boy, gangsta, gangsta, gangsta. Desde Puente Mayor para el mundo entero. Esto, el reggaetón, las fotografías, Martí, Alejo. Bueno, doncs amb tot això ja veieu que aquest espai, doncs, que al principi estava com una mica buit de contingut, doncs s'han anat fent com una fàbrica de creativitat. No? Ara ens queda cap a on va el vol de la mosca, no? Els projectes una mica de futur. I hem dit que és un espai ara totalment obert a la innovació, a la creativitat, amb diversos nivells d'implicació en la participació. Esto va en línea el comentario que ha hecho Pedro, que me ha encantado, pero yo creo que es un poco la esencia de la metodología de los relatos digitales. És una metodologia molt útil per fomentar els aprenentatges, però també molt útil per fer aflorar les competències que cadascú té. Llavors, segons aquestes competències, què passa? Que hi ha una mica, cadascú s'adreça al camp amb el que es troba més a gust, en el camp en el que té més habilitats. Hi ha diferents grups en aquest moment que estan treballant en els centres penitenciaris. Uns es dediquen més a fer investigacions sobre la música. Hi ha una cantera de músics increïbles en aquest moment. Altres estan fent adaptacions de novel·les, altres estan fent això que diem els càstings, una mica triar les veus més adequades segons els personatges que han d'intervenir en aquestes adaptacions de novel·la, etc. I també de forma natural el que s'està fent és posar en pràctica això que nosaltres proposàvem de fer un formador de formadors, l'esquema formador de formadors. Són els interns que ja han fet un taller amb nosaltres o que ja han fet uns productes els que ara són els encarregats d'ensenyar els que van arribant en el grup. I l'última part, que sí que és molt important, que ja ha sortit ja més d'una vegada, la col·laboració amb l'escola. Jo crec que la potencialitat que té la metodologia en l'educació social ja està molt demostrat, però també en l'educació formal té molts potencials que potser encara no estan, encara que hi ha tentatives, sí que s'han fet cosetes, però crec que encara s'haurien de fer més i això, alguna cosa hem de fer per potenciar-lo. I amb tot això, arribem en el que s'ha convertit la Mosca Magazine. Ha passat de ser un intent d'emulació dels magazines que existien fins a aquest moment a ser un magazine però amb personalitat pròpia, un magazine que potencia molt la part audiovisual. Llavors aquí Susana ens ha deixat una mena d'aperitiu, un tastet del que trobarem properament en el número 1, que serà la primera edició del The Magazine. Veiem que continuen amb les adaptacions literàries. Han agafat el filó de l'Agatha Christie i continuen, no? Ara després de los 10 negritos al asesinato en el Orient Express. Serà un videorelat, encara no està el videorelat, només està la banda sonora i en brut. Potser no la passem perquè encara no té ni música ni res, és a dir, estan en la primera fase del procés. Ja hem dit que és un procés, jo crec que és bastant lent, lent, laboriós, me'n refereixo. Estan continuant en tots els temes musicals de creació pròpia. També La vida t'ensenya serà un videorelat. Tenim aquí la banda sonora, un trosset sí que el sentirem perquè jo crec que és de molta qualitat i val la pena compartir-la. Intento recordar la libertad que sentía yo, nunca imaginé que en una celda lloraría Dios. No quiero sentir el crujir de dientes de mi corazón, yo quiero volar, surcar el cielo como un halcón.
Nunca pensé que iba a pasar, llegar a este lugar. Parece un cuento más cuando lo cuento, que mal me siento, me arrepiento. Y ahora ¿quién se lo cuento? Demasiado tarde, el corazón me arde. Amigos, uno poco cobarde, mucho pecado, mucha mentira. ¿Qué será de mí el día de la verdad? Ojalá que esta pesadilla no se haga realidad. ¿Dónde está la mitad? Todos ir y no tan contigo. Por eso yo sigo tirando pa'lante, ni amante, ni... Bueno, jo crec que té una pinta meravellosa, no? Això amb imatges pot ser la bomba, però és que sense imatges jo ja ho trobo magnífic, això, no? I més coses que trobarem amb el primer número. Doncs continuant també amb aquesta col·laboració amb l'escola, i Buba canta Espriu. S'utilitza molt, els videorelats per a l'ensenyament de llengües. És una eina molt bona. Cançó de l'Albada, de Salvador Espriu, cantada per Buba. Desperta, que avui és un nou dia. La llum del sol llega, vell dia, vells camins de fum. No deixis res per caminar, mira fins al ponent, que tot en un moment serà pres. Ja veieu que és una altra manera d'apropar-nos a Espriu, no? I bueno, més coses. Potser hi ha una molt curteta, que potser 48 segons dura, un racó per la poesia. La rana y el renacuajo. En la orilla del Tajo hablaba con la rana el renacuajo, hablando las hojas, la espesura de un gran canaveral y su verdura. Mas luego que del viento el ímpetu violento una caña abatió que cayó al río. En tono de lección dijo la rana: ven a verla, hijo mío. De por fuera muy tersa, muy lozana, por dentro toda tofa, toda vana. Si la rana entendiera poesía, también de muchos versos lo diría. Ja veieu que s'ha convertit en un espai en aquest moment com d'ebullició creativa i poca cosa més, però jo potser sí que m'agradaria afegir que m'ha agradat molt participar sobretot en aquest procés. Va començar amb una idea una mica difosa i que fent camí s'ha anat construint de mica en mica i que té unes expectatives molt bones, perquè jo crec que si això és el començament, doncs al final no sé quin serà. Res més. Moltes gràcies en nom de la Mosca, de la Susana i de tots.